Que em sentiu? Sí, Ah, vale, ara sí, ara ho sento. sí. Què tal? Bé, Com va? Com esteu? val, doncs. Bé. Doncs, si us sembla que ja hi som la majoria, almenys. Començarem. Bé, com sabeu, aquesta formació l'hem organitzat conjuntament al Jovent Moianès, Jovent Berguedà i Jovent Cardener. I, bueno, hi haurà més xerrades, aquesta és la primera, i va una mica sobre micropobles i el per què els joves hem de viure als pobles, no? La farà en Sebastià Mata. I, bueno, recordar-vos el tema de que tingueu els micros silenciats, que ja veig que els teniu tots, o sigui que perfecte. I ja està. Que esperem que us serveixi, que us agradi aquesta xerrada. Bueno, jo, si us sembla bé, em presento una miqueta. El meu nom és Sebastià Mata Molinero. Jo sóc de Maldà i visc a Maldà. Maldà és un poble, un micropoble de l'Urgell, al sud de l'Urgell, som 230 habitants. Actualment en soc regidor i n'he sigut alcalde durant 8 anys. Actualment soc exalcalde ja de Maldà i vaig ser durant aquests anys responsable de les polítiques de joventut. I avui dia doncs, soc conseller comarcal al Consell Comarcal de l'Urgell, també responsable de polítiques d'educació, joventut, habitatge i repoblament, i membre del Consell Assessor de Micropobles, encarregat, diguem, de l'àrea de joventut també, educació i habitatge. Saludo aquí un company de Micropobles, el Xavi, de Palau de Santa Eulària. El reconeixereu perquè és l'únic que em sembla que té més de 20 anys o més de 25. Jo, la veritat, que això de fotre la xapa doncs, em surt bastant malament. M'agrada molt més, sobretot quan és referent a polítiques de joventut o de reunir-me, trobar-me amb jovent com vosaltres, a mi m'agrada molt més preguntar i que vosaltres m'expliqueu, perquè en realitat... S'ha penjat? S'ha penjat? No? Ah, vale, vale. Hòstia, us he vist congelats i he pensat que m'havia quedat jo sense internet, que és un dels problemes que acumulem per aquí. Doncs això, més que fotre la xapa en si, doncs m'agrada debatre o tirar preguntes i recollir respostes perquè sempre en trec molt més profit. De totes maneres, com que se m'ha encarregat, no, d'alguna manera una sort de formació, doncs jo us voldria tirar 4 o 5 plantejaments una mica perquè us ressonin al cap i a partir d'aquí obrim torn, si et sembla bé, Elsa, obrim torn de paraules. Tu, si ho vols moderar, doncs a mi em semblarà fantàstic. I vosaltres en dieu la vostra, que crec que també serà interessant com a aprenentatge, no? Compartir aquestes coses. Jo ara, avui dia, parteixo d'un plantejament, no? I sobretot la vostra generació, més que la meva, que a mi em veieu molt jove, però jo ja tinc 36 anys, no? I el que passa és que em conservo fatal. I això, la vostra generació, més que la meva, doncs ja és cert que no hi ha una frontera clara de divisió entre la identitat rural i l'urbana. Vosaltres sou el jovent, no?, de la comunicació i la informació i per tant, no hi ha una diferenciació en la vostra idiosincràsia que sigui molt brusca com per marcar un límit, una frontera molt clara entre el jovent urbà i el jovent rural. Més enllà del fet de residència, no? De viure doncs, en un entorn obert a la natura o viure envoltat
d'urbanitat, de zones entropitzades. Llavors, partint d'aquesta idea, què vol dir llavors ser un jove rural? Jo us plantejo a vosaltres, no sé si us heu fet aquest plantejament, és possible que moltes vegades és possible que fins i tot tingueu respostes molt més bones que les que jo us podria donar. Però podem marcar un perfil de jove rural més enllà de, ja us dic, transcendint el fet de l'espai on vivim. Transcendint això, parlant d'identitat, d'idiosincràsia, hi ha una diferència, creieu, suficient com per generar una identitat rural del jovent? Aquest és un plantejament que us volia deixar damunt de la taula perquè jo crec que és un fet complicat de respondre i tot sovint és un punt de partida per a la discriminació del jovent en entorns rurals respecte de les zones urbanes. I quan parlo de discriminació no em refereixo tant a nivell social, perquè no hi ha una discriminació com hi pot haver, per exemple, a la gent migrada, sinó que me refereixo més a una discriminació administrativa. I amb això em vull explicar. Discriminació administrativa en tant que, per exemple, us he fet abans un plantejament de que existia la possibilitat de que jo m'hagués quedat penjat per falta de bona comunicació d'internet. Doncs aquestes telecomunicacions que, per exemple, als entorns rurals no les gaudim com a molts urbans, fan que patim una discriminació. I més, com us deia, la vostra generació, que és aquesta generació connectada, aquesta generació que viu a través de xarxes socials. Llavors, això, vulguem o no, genera certa discriminació. No tenim la mateixa igualtat d'accés als recursos. I quan dic, per exemple, aquesta, us puc parlar d'habitatge. Són molts els plans d'habitatge que fomenten l'emancipació del jovent als entorns urbans, amb participació de la Generalitat, habitatges de protecció oficial, però quan ens n'anem a un poble, com per exemple el meu, un poble de 230 habitants, és difícil trobar habitatges de promoció de protecció oficial que serveixin per al jovent per trobar un habitatge de transició o d'emancipació sense haver de marxar del propi poble o anar a un poble de referència que sigui més gran o una ciutat intermitja, etc. Llavors, tornem a trobar un fet de discriminació. Un tercer que us proposaria, que us posaria damunt de la taula, és la mobilitat, Òbviament, nosaltres els transports que tenim tot sovint són pocs i obsolets, perquè ens trobem això, que passa una línia regular a uns horaris determinats que no ens permeten fer connexions intermodals amb d'altres transports i això fa que viatjar a una ciutat amb transport públic moltes vegades sigui quasi una gincama per moltes de nosaltres. I avui dia, amb la quantitat d'eines que hi ha, hi podria haver solucions pràctiques que poguessin corregir aquestes disfuncions de la mobilitat i fer que alhora perdéssim la dependència que tot sovint tenim del vehicle privat als entorns rurals, el qual és una despesa que hem d'afegir quan nosaltres ens plantegem viure als pobles. Llavors, crec que és un tercer fet que ens podria discriminar. N'hi ha d'altres, perquè malauradament en un sistema econòmic capitalista hi ha molts dels serveis que s'han deixat de la mà dels mercats. Per tant, una qüestió tan bàsica com és la cultura, tot sovint veiem que és ofertada des de l'afany de lucre de determinades empreses i, per tant, ens trobem que a ciutats on hi ha un volum de públic, allò que se'n diu massa crítica, més gran que en un poble, hi ha més possibilitat de trobar oferta cultural que no pas als pobles, on queda tot sovint lligada més a l'acció col·lectiva, a la cultura popular, que l'aspecte més ampli del terme de cultura. Consum, per exemple, de música en directe, consum de cinema, consum de teatre,
aquests altres consums, no? Que queden molt lligats doncs, a l'afany lucratiu de les promotores que els facin. I és una quarta via on quedem en discriminació. No? Llavors dius, hòstia, explicat així, doncs, no? Per què collons ens hauríem de quedar a viure al poble? Segurament totes vosaltres teniu moltes respostes no? De per què quedar-se a viure en un poble. I crec que és una reivindicació més que necessària, no? Començar a exigir aquest dret a ciutadania que se'ns és negat per una qüestió demogràfica, per una qüestió on nosaltres estem residint, doncs la densitat demogràfica és molt més baixa que en altres indrets de Catalunya. L'exercici de ciutadania, nosaltres que volem ser república, doncs no l'estem gaudint de la mateixa manera. No l'estem gaudint igual en un poble avui dia que en una ciutat. I és un fet que hem de corregir. És un fet que entre totes ens hem de procurar d'equilibrar aquesta balança que avui dia viu desequilibrada. Perquè tot sovint ens generen, no? Com us deia abans, aquesta dicotomia, aquesta dualitat urbà-rural, no? La generació de l'altre, l'urbà és un altre, nosaltres som rurals i per amb ells nosaltres som l'altre. I aquest altre tot sovint fa que justifiqui que el nostre territori sigui utilitzat com un objecte de consum, que el nostre territori sigui utilitzat, per exemple, de manera extractiva en els aliments o per posar centrals de producció d'energia, per gestionar els residus, els urbans, però també els nostres, i d'altres tipus, o pel propi oci, no? Que el nostre entorn rural estigui ben cuidadet i ben bonic per quan els caps de setmana la gent dels entorns urbans necessiti desconnectar de tot aquell formigó. Aquesta generació de l'altre fa que els nostres drets potser no es veguin reivindicats amb la suficient força per part d'aquelles persones dels entorns urbans. I això genera aquelles polítiques que segurament n'haureu sentit parlar tot sovint, anomenades urbanocèntriques, que són pensades des de l'urbà per a l'urbà, per resoldre aquella problemàtica de l'urbà i no feta de manera conjunta, pensada, per resoldre els problemes de la ciutadania, més enllà de quin sigui el seu espai de residència. I això fa que tot sovint en aquesta lluita o en aquesta dualitat sortim perdedores i veiem com ens manlleven alguns dels drets que abans us comentava i que després costa a vegades trobar qui els reivindiqui davant de les institucions públiques. Això és el que intentem fer a Micropobles. Ara poso aquí la falca publicitària. Intentem fer aquest lobby, precisament, de reivindicació. Per tant, al final, tot plegat és conseqüència d'aquest propi sistema econòmic, el capitalisme, que té el seu símbol pletòric en les ciutats. Òbviament, diguem que el capitalisme es veu materialitzat en les ciutats, que són espais de consum, espais on s'aglomera la gent, on s'aglutina poder i, per tant, és molt fàcil gestionar un territori com Catalunya des d'una conurbació que no crec que arribi a ser-ne molt més del 3, el 4 o el 5% del territori. En canvi, tenim tot un territori, tot un 90% de territori que pràcticament no té incidència política en la gestió d'aquest país. Però, com que aquí es tracta de mirar de ser positives, doncs, quin és el panorama que a mi m'agradaria o el que us plantejo, que per a mi seria un factor de correcció? Doncs que aquests drets que us he dit, que els poguéssim aconseguir, bàsicament. O sigui, accés a un habitatge digne, una mobilitat sostenible i eficient, un accés a la cultura ple per part de totes nosaltres, de totes les ciutadanes. Ojo que quan
quan reivindico també per la gent dels espais urbans, no només per les joves dels espais rurals, sinó per a totes, que crec que aquest ha de ser el camí de la ciutadania. I aquest accés a la cultura, a la mobilitat, a l'habitatge i, òbviament, doncs, a les telecomunicacions. Avui dia i amb el confinament hi ha molta gent que ho ha vist encara més clar, doncs no ens podem permetre que hi hagi punts foscos si hem de viure connectades d'aquesta manera. Per tant, té tot el sentit del món que avui més que mai s'aposti per aquest desplegament. I, òbviament, la salut el mateix. Doncs és molt important que cap zona de Catalunya quedi desprotegida per una atenció sociosanitària bàsica. El mateix un entorn urbà que qualsevol poble de qualsevol indret de Catalunya. Un cop assolit tot això, nosaltres ho tenim fantàsticament bé, perquè per qualitat d'aire estem superbé en general als entorns rurals, però és que, a més, als entorns rurals tenim un fet diferencial, aquest sí, que és que tenim espai per ser autosuficients en moltes coses. Tenim espai per ser autosuficients energèticament. Tenim espai per ser autosuficients a nivell alimentari. Tenim espais per gaudir moltíssim de la natura, de la biodiversitat i, per tant, d'una salut plena. Tenim espai per fer esport, òbviament, i tenim espai i diversitat cultural per enriquir-nos a nosaltres mateixes. Llavors, crec que qualsevol jove de Catalunya, on se li complissin els drets bàsics que reclamava abans, òbviament pot voler viure en un poble. No té per què no fer-ho. I de la mateixa manera pot voler viure en una ciutat. Jo he conegut gent urbanita que és urbanita i molt legítimament ha triat viure en una ciutat. I em sembla fantàstic. Però hi ha gent, i això és el que posa damunt de la taula, que no és urbanita i que ha acabat vivint en una ciutat perquè no tenia accés a recursos al viure en un poble. I això, aquest factor, és el que provoca el despoblament. El despoblament no és un fet natural, que ara sembla que l'haguem descobert, com qui descobreix un virus que està amagat a la Xina, segons diuen alguns, o no. El despoblament no és un fet natural, sinó que és un fet provocat. És un fet provocat per un sistema econòmic que el que provoca és concentració de població. I el fet de que no sigui natural és que es dona a tot arreu, en gairebé tots els països, i en els fortament industrialitzats es dona d'una manera més evident. I dit això, si et sembla, Elsa, te poso tu com a moderadora i tu em diràs si et sents còmoda en aquesta opció o no. A mi m'interessaria molt que obrir torn de paraules, que hi hagués aquí aportacions, que igual tot el que he dit ha sigut una animalada enorme i aquí hi ha molta gent que em pot ajudar a arreglar-ho i a partir d'aquí doncs anem xerrant, si us sembla bé. Vale. Recordar el tema de que si aneu a participants hi ha el tema d'aixecar la mà per poder agafar els torns de paraula i el tema de que, tal com vam anunciar, estem gravant la part que ha explicat ell i llavors també la part d'aquestes intervencions, que per tant si hi hagués alguna persona que li fes molta cosa que ho sàpiga. Vale. Llavors, això, podeu demanar torn de paraula i aniré agafant l'ordre i aviam.
Abel? Em sent? Sí, pot ser. Sí. Vale. La meva pregunta, sobretot vull encetar un tema respecte, per exemple, que moltes de les dinàmiques que veig és que, per exemple, el lloc que he vist jo, que és Solsona, diguéssim que tots els micropobles del costat depenen d'ella, saps? És a dir, com es podria, diguéssim, evitar aquesta dinàmica de que els micropobles estiguin cruspits per les mateixes ciutats rurals. És a dir, no és una dinàmica de que, per exemple, els solsonins anem a Barcelona, sinó que, per exemple, un de Castellar de la Ribera està condemnat a viure a Solsona, diguéssim. O sigui que a les ciutats rurals sovint ens convertim en els principals culpables de que els micropobles s'estiguin extingint. Bàsicament això. No sé si donarà molt joc. Vale. Pilar? Sí, en plan, la meva pregunta és perquè, o sigui, jo estic estudiant això i realment estem estudiant que això de que el despoblament és un fet que és no natural, però que en un moment on la ciutat queda molt plena de gent, després la gent opta per anar als pobles, però clar, això no és possible si no tenen aquests drets. I la meva pregunta era, dins d'aquests drets, un d'ells també seria el dret a treballar. I per tant, el dret a treballar a la ciutat no queda establit per la mobilitat. I la meva pregunta venia més en, optaries per un desplaçaments en plan amb bus, amb tren, amb bicis, o quin seria el teu utòpic de mobilitat? De moment no hi ha més torns, Veig un noi que li posa Cots al nom, que ha aixecat la mà abans i ara hi ha tornat. I ara ja no. Ho veus, tu? Elsa? Bueno, no em surt amb la mà aixecada, però Cots, Sí, és si que vols no sé parlar... on collons es fot. Vale. Aviam, jo entenc, o sigui, la meva pregunta és una mica genèrica, en el fet de dir, o sigui, les joves fins quin punt podem incidir en aquest canvi de dinàmiques, d'anar, o sigui, al final, totes jo crec que hem anat a estudiar a Barcelona, al final, o Barcelona, Girona, les grans ciutats. Això és la dinàmica, al final, que ens fa, tota aquesta gent que som de poble ens fa convertir en urbanites. Vulguis o no, al final és on ja, la feina és on està a les grans ciutats. Doncs fins quin punt nosaltres tenim la responsabilitat de tallar amb això i dir, mira, jo vaig estudiar a Barcelona, estudio tal, però el que he estudiat ho vull aplicar en el meu municipi, en el meu micromunicipi. Aviam, jo soc de Cardona, no és que sigui un municipi molt petit, però tenim 4.500. Però, clar, com veus que podem fer canvi de mentalitat d'anar a Barcelona al fet ja de tornar als pobles? Sé que el problema és molt transversal, i ho has dit, comunicacions, tot el tema de digitalització, etc. Però com podem revertir aquesta situació nosaltres? Ja està. Vale, Pol? Bones, se'm sent bé? Sí. Vale. És que he tingut algun problema durant la xerrada amb tema internet. Jo soc de Talarn del Jussà i aquí l'internet arriba el que arriba. I potser el que vull dir ho has comentat, i va relacionat amb el que ara deia el Cot. Quan vaig a estudiar a Barcelona, en el meu cas, jo he tingut l'oportunitat de poder retornar a casa i com jo tristament són pocs joves, el que et trobes és un desprestigi, un despreciament envers el món rural quan xafes les grans ciutats. I sí que crec que la majoria de joves del territori que baixem a les grans ciutats a estudiar, sí que fem molta bandera, no? I jo sempre m'agrada parlar de que som els primers ambaixadors
del territori, ja sigui baixant una botella de licor, o sigui convidant un cap de setmana als amics, o sigui fent qualsevol cosa que porti a conèixer el territori, no? Però la nostra acció és limitada. No? I crec que una de les possibles solucions, per dir-ho d'una manera, al despoblament que vivim i a les condicions que tenim a la immensa part del territori, passa pel fet que ara ho hem fet amb hashtag, no? Del tema d'orgull rural, de que el conjunt del país sigui coneixedor de la realitat territorial. Com ho fem? Quines més eines podem ficar? Què podem ficar sobre taula perquè tothom sigui coneixedor de la realitat territorial que vivim? Gràcies. Val, ara sí que no hi ha més torns. Sí, si et sembla, responem a aquestes 4, després si van sortint més, doncs continuem. Començant pel plantejament de l'Abel. Sí, estic molt d'acord que sovint són aquestes ciutats intermitges o els pobles de referència els que absorbeixen la diàspora de joves que se'n van dels pobles o els micropobles, no? No tant la conurbació de Barcelona, on més aviat se'n fuig. Les últimes dades demogràfiques diuen que Barcelona ha perdut població i que ciutats intermitges en van guanyant. Ens trobem que hi ha ciutats com Vilanova i la Geltrú, o allí mateix Sant Pere de Ribes o fins i tot d'altres del Maresme que van creixent molt més, a un ritme molt més bèstia que no pas el que creix Barcelona. I sembla que el mal de tot sigui pròpiament Barcelona i no és així. No, estic molt d'acord amb tu que són aquestes ciutats intermitges o pobles de referència. Crec que hi ha diferents modalitats. De fet, la Direcció General de Joventut en el seu moment ho va catalogar fins i tot, de la relació dels joves amb el poble al qual pertanyien. Hi havia unes relacions contínues, hi havia un perfil continu, un perfil trencat, crec, i ara, no sé, parlo de memòria, igual us dic qualsevol bajanada, però venia a ser que hi havia joves que trenquen simplement amb el poble d'origen i pràcticament no hi van, en perden la relació. N'hi ha que conserven aquesta relació a mitges, anant-hi els caps de setmana, i n'hi ha que fins i tot hi treballen però ja no hi viuen. I hauríem de veure una mica cas per cas, perfil per perfil, que és una mica el que està passant. Però en qualsevol de tots els casos és cert que sense haver-hi els drets d'oportunitat que abans us mencionava, és molt més difícil que ningú es vulgui quedar en un poble. I a vegades aquests pobles intermitjos, aquests pobles de referència que tenim a prop, doncs acaben sí oferint-nos un pis en unes determinades prestacions que en relació qualitat-preu és molt millor que quedar-te moltes vegades en cases que no estan ni tan sols en bones condicions per entrar-hi a viure. I quan dic bones condicions me refereixo simplement a climatització, per exemple, que tinguis una climatització més o menys còmoda i segura. Doncs sovint aquestes prestacions no les trobem als pobles. Però clar, què ens passa? Poso un exemple pràctic. La Generalitat ha tret un pla d'accés a l'habitatge valorat en 270 milions d'euros. I d'aquests 270 milions d'euros, els pobles no en veurem ni 5. I no en veurem ni 5 perquè és només per a les zones d'acreditada demanda d'habitatge. I els pobles, al no tindre oficines d'habitatge, al no acreditar-les, perquè tampoc resulta que els ajuntaments no tenim personal que vagi registrant aquesta demanda, doncs sembla que no en tenim de demanda. Clar, aquí, quan no es troba solució, s'acaba anant, com deies tu, a un poble de referència, a una ciutat intermitja, on sí que les vas trobant, perquè aquestes sí que han acreditat aquesta demanda i, òbviament, se'ls fa plans per ofertar habitatges en condicions per a joves o per
gent en risc d'exclusió social o fins i tot per a persones que en promocions privades troben recollides les prestacions que demanden. En el cas dels pobles ens trobem això. Pot ser això, pot ser la connectivitat, o pot ser, com parlava també la Pilar, d'aquest accés al món laboral. Hi ha pobles que ens trobem a prop d'altres més grans, on hi ha oferta laboral, però d'altres que no, d'altres que queden molt més lluny i que és molt més complicat aconseguir ocupació. A partir d'aquí hem de preveure diferents escenaris i la crisi del Covid-19 ens ha posat una colla d'oportunitats al voltant d'això. Als entorns rurals, si fem un canvi de paradigma en l'agricultura i comencem a fer un plantejament de consum de proximitat i passem d'una agricultura extensiva i intensiva a una agricultura que compleixi o que doni compliment a la sobirania alimentària del nostre país, segurament serà una font d'oportunitat i d'ocupació de qualitat. El mateix amb la transició energètica. Aquest 2% de territori que necessitarem per donar pas a les energies renovables a Catalunya no el trobarem a les teulades dels edificis de les ciutats. Aquest 2% de territori el trobarem a les zones rurals i les zones rurals tenim la possibilitat de gestionar, de manera comunitària, gestionar aquesta transició energètica. I si ho fem de forma comunitària i no de la mà dels oligopolis, podem generar també una ocupació de qualitat. Per què no? Podem tindre gent molt formada en energia renovable que estigui ocupada i que, a més, tingui sous dignes perquè siguin fruit de la col·laboració i no de l'extracció. Aquesta jo crec que seria... I també la mobilitat, per què no? Tu, Pilar, també ho proposaves, a veure quin tipus de mobilitat. Segurament jo crec que anirem cap a un model intermodal de mobilitat. És possible que jo surti de Maldà amb bicicleta elèctrica, arribi a Bellpuig, agafi el tren i me'n vagi a Barcelona. És possible, una bicicleta elèctrica que fins i tot potser no cal ni que sigui meva, sinó que sigui una bicicleta de lloguer, que alhora també doni atenció a projectes turístics. Que aquesta bicicleta de lloguer no només serveixi perquè jo pugui anar a Bellpuig, sinó que també serveixi per si hi ha gent que ve a visitar Maldà pugui recórrer el terme amb aquesta bicicleta. Vull dir, ja hi ha mesures. Això no m'ho invento jo, sinó que a la Unió Europea hi ha regions on s'està duent a la pràctica. Hi ha mesures. El que ens falta és voluntat política, tot sovint. Llavors, és veure com ens plantegem fer aquesta mobilitat als entorns rurals. Jo crec que hi ha solucions, I òbviament, opto per les més eficients i netes i segures. El tema d'anar a estudiar a les ciutats també és tot un tema, La universitat, tot sovint, és un recipient tancat. És un recipient tancat que s'ha quedat concentrat a les ciutats, on el coneixement es queda una altra vegada a les ciutats. Però s'està veient, hi ha models que estan canviant. Tenim l'exemple de les Highlands a Escòcia, que és una universitat que està atomitzada, està repartida per tot un territori rural, que són les Highlands. Les Highlands no concentren gaire població. Però, a base d'aquella demanda, va sortir la possibilitat de fer una universitat. I una universitat que no es concentra en un sol nucli, sinó que es dispersa en tot el territori. I s'ha anat gestionant. I ha acabat sent una universitat de referència dins del país, dins del Regne Unit, la Universitat de les Highlands, precisament per una capacitat d'innovació que la resta d'universitats, molt més ancorades a una tradició acadèmica, no han sigut capaces de tenir. I basa molt aquesta innovació en el retorn de la universitat cap a la població. Totes sabem que la universitat és una inversió que fan tots els països per aconseguir un coneixement
I en el nostre model d'universitat, sovint aquest coneixement és només aprofitat per les empreses que acaben contractant amb sous precaris aquelles persones que han sigut formades i que tenen uns coneixements brutals. I, en canvi, hi ha poc retorn social de tot aquest coneixement. En el cas de les Highlands, doncs, aquest retorn social és molt més palès, perquè molts dels projectes de les universitàries doncs, són projectes de país, són projectes de la zona, són projectes de desenvolupament de la regió de les Highlands escocesa. Tenim un altre model més a mig camí de les Highlands i el tradicional, que seria la Universitat Jaume I de Castelló, que també està fent una cosa semblant, i és que la universitat no només forma acadèmicament, sinó que s'ajunta amb la societat civil i l'acompanya en els projectes que la societat vol dur a terme sense avaluar ni jutjar aquests projectes, simplement els acompanya. N'hi ha que fracassen i n'hi ha que triomfen. Però, en qualsevol cas, l'interès de la universitat no és ni el fracàs ni el triomf, sinó és el camí, és el desenvolupament. És el desenvolupament cultural que genera, en aquest cas, l'acompanyament. Doncs són diferents models d'universitat que van retornant. Jo no crec que a priori sigui algo dolent anar a una ciutat a formar-se. No crec que a priori sigui algo dolent sortir de casa i voltar món. Jo ho he fet i crec que n'he tret molt profit. I al final, doncs, si està en la voluntat d'una tornar cap a casa, doncs s'hi torna i cap problema. La qüestió, torno a lo d'abans, és tenir l'oportunitat, que el territori ens brindi l'oportunitat de fer-ho amb plenes garanties com qualsevol ciutadana d'altre lloc del país. I anant a l'últim, al plantejament que feia el Pol, doncs jo també soc partidari que hi ha d'haver un canvi de discurs de lo que és el món rural. Ho comentava al principi de tot, que jo veig que és difícil avui dia generar una frontera identitària entre el món rural i el món urbà, perquè el món de les telecomunicacions ens permet estar hiperconnectades les unes amb les altres i que al final els costums siguin molt semblants les de les unes i les altres. Sempre tenint en compte que l'entorn en el qual vivim és diferent i, per tant, la nostra relació amb aquest entorn és diferent, però que la relació social entre nosaltres és possiblement molt més semblant del que ha sigut mai en la història de la humanitat. Llavors, és difícil generar una diferència molt marcada d'identitat entre avui dia el jovent rural i el jovent urbà. Per tant, no té raó de ser que encara hi hagi un discurs a la ciutat que ens prengui com a gent innocent, com a gent que no té un coneixement extraordinari de la realitat, sinó que viu en una espècie d'inòpia que fa que siguem càndides i no estiguem preparades per a un desenvolupament normal de la vida. I tot sovint se'ns folcloritza aquella cosa de, ostres, i a vegades fa la parida, que a vegades sembla que portem encara la marca de la boina aquí al front. És com que encara ens la veuen molt, aquesta marca de la boina, ridiculitzant o folcloritzant la figura de l'habitant del món rural. I passa també al revés. Avui dia és molt més fàcil, anys enrere, agafar una persona d'un entorn urbà i francament no sabien d'on sortien els ous. I avui dia és molt més fàcil que sí que sàpiguin el que és una gallina i fins i tot que moltes estiguin experimentant amors urbans. Vull dir que jo crec que hem de reteixir, hem de tornar a teixir aquesta connexió entre lo rural i lo urbà. Una connexió entre persones iguals, entre ciutadanes de la mateixa condició, tot i que els nostres entorns són diferents i, òbviament, podem reivindicar la nostra diferència d'espai. Però
però crec que encara és necessari, com deies tu, Pol, encara és necessari reivindicar aquest canvi de discurs i aquest reteixit de la xarxa entre lo rural i lo urbà a nivell social. I crec que ja està. No sé si m'he deixat alguna cosa per respondre. No. Si voleu fer una altra vegada torns de paraula, aviam si hi ha algú més que volia dir alguna cosa. Marc, Cots? O sigui, la pregunta que et vull fer jo ara, davant de la que t'he fet abans d'anar cap a Barcelona, seria si realment quines podrien ser les polítiques de joventut tant en micropobles com en pobles perquè els joves es quedin, perquè el que sí que es pot veure, i per exemple ho veig aquí és que realment de joves, o sigui, jo tinc 26, de la meva edat som 4, la meitat, la gran majoria estan fora, tant de 26 cap amunt com cap avall. O sigui, quines serien realment aquestes polítiques de joventut perquè et facin arrelar en els teus pobles, perquè et diguin, hosti, doncs mira, sabem que sí, que una part potser sí que seria la feina, però, hosti, més polítiques del fet de dir, hosti, els caps de setmana, hi ha molts joves que els caps de setmana ja ni pugen als pobles. O sigui, quina podria ser una política, una idea, una línia de treball per començar que fins i tot nosaltres, els joves, siguem els que ens podem empoderar i treballar en aquestes polítiques. Ja està, merci. Mònica? Perdó. Sí, la meva pregunta és bastant genèrica. És si, crec que aquí al Berguedà m'hi trobo, sobretot són masies de turisme rural. Creus que el turisme fa que la gent no es prengui com en sèrio els pobles i per això no hi vulguin venir a viure? Merci. Ja està, en principi no hi ha més torns. Jo, Cots, et dic Cots perquè és el nom que et veig aquí, no vull entrar en confiances que encara no m'he guanyat. Te respondria amb una pregunta. Tu per què creus que no puja el jovent els caps de setmana? No és retòrica, espero que em contestis. O sigui, jo penso que el jovent no puja als pobles perquè, perquè no hi ha res a fer. O sigui, perquè ja puges a fer què? O sigui, jo crec que el problema està en pujo en aquest cas a Cardona, a fer què? Sí, clar, a Barcelona, per exemple, hi ha de tot. O sigui, al final un cap de setmana te'l pots passar allà i pots fer qualsevol cosa. En canvi, pujar a Cardona és 1h10 i pujo, doncs molt bé, a veure aquí, però què faig? O sigui, vist des d'aquest punt de vista, o sigui, en aquest punt de vista seria això, però doncs la cosa és, què puc fer perquè aquest jove, en lloc de dir que no hi hagi res, què puc fer perquè digui, hòstia, pujo doncs perquè potser, hòstia, doncs avui fan, jo què sé, cinefòrum de tal, no sé, coses d'aquestes, no sé. Doncs mira, m'acabes de donar la resposta, no? Hòstia, pujo, no? Per què no? Fer una programació. Jo sempre que m'he plantejat les polítiques de joventut a nivell municipal, sempre ho he fet de la mateixa manera, quedant amb el jovent i veient a veure què és el que volíem fer. Crec que encara hi ha un punt massa adultocràtic en la nostra cultura política.
I tot sovint ens plantegem que les polítiques de joventut han de ser allò que jo proposo al jovent per fer i que el jovent ha d'acceptar, perquè jo sóc l'expert, jo sóc el que sap, jo sóc el que mane, no? Doncs aquest punt adultocràtic de les polítiques de joventut jo crec que l'hauríem d'anar suprimint, perquè no té ni cap ni peus. Vull dir, ningú millor que vosaltres, les joves, sap què és el que vol. I hem de deixar a partir de la idea que només penseu en consumir drogues i estar de festa. Vull dir, perquè, a part, consumir drogues i estar de festa és una cosa que si no la feu al poble la fareu en un altre lloc si us ve de gust de fer-la. No té cap mena de sentit que intentem vetar certes pràctiques que, a part, totes ens hi hem vist en algun moment immerses. El que sí que hem de fer és ser capaces de transmetre el nostre punt de vista al voltant de segons quines coses i establir debats entre iguals, perquè al final som iguals. I a partir d'aquí comencem a construir polítiques, perquè el que, per exemple, a Cardona igual funciona de puta mare, igual als cinefòrums a Cardona la gent jove xaleu a tope, no sé, ara m'invento, o xaleu a tope, jo sé, amb d'altres històries, no? Doncs potser a un poble de les Terres de l'Ebre, a Ulldecona, no funciona de la mateixa manera, no? Però segurament tant el jovent d'Ulldecona com el jovent de Cardona de joventut han d'anar guiades per això, per allò que vulgueu fer. I una altra de les qüestions és que les polítiques de joventut, des del meu punt de vista, no han de ser només allò dedicat única i exclusivament als joves. No ha de ser aquella partida que té reservada l'Ajuntament única i exclusivament pels joves, sinó que cada vegada que es plantegi l'Ajuntament qualsevol qüestió, qualsevol plantejament, ja sigui urbanístic, ja sigui cultural, ja sigui sociosanitari, ha de tenir en compte la mirada de les joves. Ha de tenir en compte, doncs, a veure, vull reformar urbanísticament una plaça. Doncs, bueno, a veure com aquesta plaça, com la gaudirien les joves del poble, no? Doncs perquè siguin espais atractius, perquè el poble, per nosaltres, sigui un lloc atractiu i adaptat a les nostres necessitats, a allò que busquem i volem, no? Doncs el mateix en promoció econòmica, el mateix... En qualsevol pla d'ocupació ens hem de tenir en compte que és el que volen les joves. En què s'estan formant les nostres joves, les joves dels nostres pobles? Doncs anem-ho a saber, anem-ho a escoltar, a esbrinar, però és que això si no... Això està clar. Llavors, jo crec que és la base. És una qüestió molt simple, perquè és tan fàcil com entendre que l'altra persona és igual que tu i és capaç de dialogar en les mateixes condicions. Però tot sovint és difícil que es dugui a terme. I el que deies del turisme jo crec que forma part d'aquest relat que abans li comentava al Pol, que és aquesta folclorització, aquesta cosa, que al sortir de l'entorn urbà me vull trobar el pessebre i me vull trobar els actors del pessebre en la posició que jo espero que estiguin. I si de cop i volta me trobo que el pagès, en comptes d'estar brut de terra i damunt de pràcticament una mula, me'l trobo des de l'iPad controlant el rec de la seva explotació hortícola, doncs, hòstia, això no, tio, m'acabes de fotre l'aire a la postal. Sí, és veritat que hem de renovar el relat. No pot ser que el món rural sigui noucentista i la ciutat del segle XXI. Això ja està més que obsolet i ho podem demostrar en qualsevol dels casos. Que això no vol dir que en els dos espais, tant els urbans com els rurals, te trobis gent que sembla realment ancorada al segle XIX. Però, bueno, jo crec que els percentatges més alts de Vox a Catalunya els trobem en entorns urbans i aquella gent són cavernícoles, pràcticament. Vull dir que no podem associar el pensament rural a un pensament primitiu, ni tampoc el pensament urbà a un pensament modern. Per això crec que és important que reteixim aquesta relació
rural i comencem a fer una mirada honesta de les unes cap a les altres. Ara, en principi, no hi ha més torns de paraula. No sé si em voleu demanar algun altre o... Sí? Vale, Pol. Bones. He apagat la càmera perquè si no se'm talla, ¿vale? Perdoneu, però és que em va bastant malament. Cots, amb el que deies, o almenys el que a nosaltres ens funciona a Pallars i diguem-ne que no estem a 1 hora i mitja de Barcelona, sinó que estem a 2 i mitja o a 4. És organitzar nosaltres, és a dir, és associacionisme. I és el que nosaltres batallem a saco, parlant clar. És a dir, sent els propis joves els que ens organitzem amb diferents associacions a muntar coses perquè el territori es mantingui viu. I el que deia, no? Després, quan marxem fora, ser els que expliquem el que fem perquè la gent, en relació amb el que deia el Sebastià, no? De que no estem al segle XIX, sinó que fem coses, de que som territoris vius on hi ha moviment. I crec que la cosa passa per aquí, no? Tot i així, i torno al que deia abans, em falten eines o no sé com fer-ho perquè a les grans ciutats això es vegi així. Sí que hi ha un cert canvi, que hi està havent un canvi, però crec que no s'està aprofundint prou. I parlo amb una mica de coneixement per la canalla que puja a estiuejar al meu poble, les noves generacions que pugen ara torna a haver-hi més escletxa en quant a urbà-rural. No tenen tant coneixement del món rural. Sí que potser la nostra generació té, diguem-ne que aquesta escletxa és menys visible, però es torna a accentuar, almenys percepció meva, i crec que és on hem de treballar molt i on realment em falten eines per com ho fem, com disminuïm aquesta escletxa. En principi no hi ha més torns de paraula. Vale, bueno, completament d'acord, Pol, de que ens falta encara, falta camí a recórrer en això. I des d'alguns espais doncs, estem intentant precisament fer aquest canvi de relat i començar a reivindicar doncs, un tractament per iguals, no? De ciutadania plena i que es deixi aquests clitxers, no? Els clitxers que ja estan passats, que estan més que revinguts ja, doncs que es deixin estar i comencem a establir nous paradigmes que ens facin estar molt més interconnectats i no distanciats o fent gran, com deies tu, aquesta escletxa. No té cap sentit continuar alimentant el relat de que som societats oposades, sinó que estem molt més interconnectades del que sembla. I fins i tot per una qüestió de necessitats, no? Doncs que es comenci a entendre. Hi va haver un discurs, un relat molt arrelat als entorns rurals a mitjans del segle XX, no? De que era, doncs, fill meu estudia, no? Fill meu estudia i si pots no tornis. I aquest relat que va quedar molt en el subconscient de les nostres societats, que fins i tot va generar cert autoodi entre les pròpies societats rurals que van quedar als pobles, doncs jo crec que és hora de ja passar pàgina, no? Passar pantalla, mai millor dit ara, doncs passar pantalla d'aquest relat i construir-ne un de nou. I això, com bé dius, des de l'associacionisme ho podem començar a construir i a reivindicar sempre. Crec que ho hem de començar des de casa nostra. En el moment que nosaltres ho comencem, doncs, a poc anirem fent taca
i arribarà un moment que serà una bufetada de realitat per a aquella persona que no ho vulgui entendre. Serà la bufetada de realitat de que nosaltres no estem, com us deia abans, ancorats a un temps pretèrit, sinó que estem a l'ordre del dia com qualsevol altre ciutadà de Catalunya que tingui accés als drets bàsics. No sé, si no hi ha res més. Elsa, què et sembla? Ens comencem a despedir, acomiadar. Sí, perquè no hi ha més toms de moment, per tant... Sí, però... Hi ha un senyor, un tal Xavi, que alça el dit. Vale, és que, o sigui, com estem gravant no us puc veure, llavors si no aixequeu no us veig. Jo t'ho veig, Ivan, Elsa, no et preocupis. Vale. Jo, com ha dit bé en Sebas, ens coneixem de l'Associació de Micropobles, com la Núria, que també estava per aquí baix. Soc una mica més gran que en Sebas. Jo tinc 50 anys i encara que us sembli mentida, quan jo tenia 10 anys no teníem ni ordinadors ni mòbils. Per què ho dic, això? Perquè ara vivim en un món d'oportunitats. Tot és molt ràpid, tot ha canviat a una velocitat tremenda. El que no ha canviat és el tema educacional. I el tema senyorito de Barcelona o senyorito de poble més gran o de l'alcalde, el capellà i aquestes coses encara pesen molt en els micropobles, en els pobles petits. Aquestes jerarquies encara pesen massa des del punt de vista cultural, educacional, etc. I tot el que heu dit teniu tota la raó del món. I tot el que ha exposat en Sebas és supercorrecte per mi. Però al final no són problemes, són reptes. I això és el que hem de tenir clar. I només canviarem tots aquests relats si som proactius, treballant en xarxa, tant als micropobles com des del jovent. Algú preguntava abans què podem fer per canviar. Doncs cony, tot. O sigui, el jovent, el futur dels micropobles no està a l'alcalde, com jo, de 50 anys, que governa un ajuntament i que té aquesta visió massa d'adult i que les polítiques de joves són les que jo penso que han de ser. Perquè el primer que no fem als ajuntaments normalment és escoltar què vol el jove. El primer que hem de fer als ajuntaments sempre és escoltar què vol la gent, no què pretenc jo com a ajuntament. Jo soc d'un poble més petit que Maldà, Palau de Santa Eulàlia, a l'Alt Empordà. Som 70 habitants i no us dic els decalatxos de joves que tenim aquí. Però el nivell de participació en aquest poble, les sinergies que hi ha en aquest poble són brutals. I la gent està molt orgullós de ser de poble. I això és el primer relat que hem d'aconseguir, que la gent del poble se senti orgullós del poble. A mi m'és igual el que pensi el de Barcelona. Aviam si m'explico. Si jo em crec que viure en un micropoble és de puta mare, les solucions ja les trobaré. Ja faré venir la fibra. Ja faré venir l'autobús o la línia d'autobús, que de fet és el que estem fent a Micropobles. Micropobles és una associació que existeix fa 12 anys, que fa 12 anys que hi ha molta gent que s'està currant molt per ser un lobby davant, perquè tenim un problema de país que és un país que està pensat per les concentracions urbanes, no pel món rural. Però això es pot canviar. Què ha fet el de Barcelona ara amb el coronavirus? Estan en els micropobles, no estan a Barcelona. Perquè saben que s'hi viu molt bé, no cal que els hi expliquem que es viu molt bé. Ells ho tenen molt assumit que s'hi viu molt bé. Però nosaltres encara tenim aquell grau d'inferioritat del senyorito de Barcelona. Segons què, no li diguis, no facis, oi, que demana una llicència aquest. Què collons demana una llicència aquest? Aquest és tan igual com nosaltres. Quina diferència hi ha? Un de micropoble que ha estudiat una enginyeria industrial amb un de Barcelona que ha estudiat una enginyeria industrial.
Algú m'ho pot explicar? Quina diferència hi ha entre tots dos? No n'hi ha cap. No som ni més ni menys, som iguals. Estic molt d'acord amb en Sebas que la capital necessita del territori i el territori de la capital. Però el territori ens hem de creure que el territori és espectacular. S'hi viu molt bé. Suposo que esteu tots d'acord que s'hi viu molt bé. Com hem de fer perquè la gent... Jo no sé si ha de venir la gent. Aquí a l'Empordà, per exemple, no tenim un problema de despoblament. No el tenim. També hem de tenir en compte aquestes coses. Dintre dels eixos transversals, que molt bé us ha dit en Sebas, hi ha singularitats de cada lloc. No és el mateix el Pallars, que és el... Aquí podríem anar d'un poble a l'altre en bicicleta, perquè és la plana de l'Empordà. I, per tant, la solució és diferent que buscar-la al Pallars o buscar-la a l'Anoia o buscar-la a cada territori. Però els micropobles el que hem de fer és treballar molt en xarxa, per exemple, el tema cultural, que passa que el coronavirus ens ha donat pel sac. Aquest any ens havíem ajuntat 5 micropobles que estem de costat per fer una fira cultural de dansa, teatre, de primera línia, repartits entre els 5 territoris. Un rotllo perquè ens entenguem com Tàrrega, però en micropobles. Per què la cultura no pot estar en un micropoble? El que passa que no estem acostumats, i això és una cosa que hem de treballar molt, és a treballar en xarxa, a treballar col·laborativament. Jo em dedico a l'educació ambiental, a més de ser alcalde, que el tema alcalde en un micropoble ja us dic que és voluntariós, com ser exalcalde o regidor de Maldà és exactament voluntariós. Us asseguro que quan jo rebo un grup, en aquest cas escolar, i és rural, la diferència que hi ha respecte a un de ciutat és espectacular. El tema d'experiència i coneixement que té un nen rural no el té un de Barcelona. I amb això els hi anem anys llum per davant. I aquestes coses són les que hem de posar en valor. El coneixement de l'entorn, el coneixement d'autosuficiència, el coneixement d'autoaprenentatge. Tot això el tenim molt més desenvolupat en el món rural. Hem de posar aquestes coses en valor i, sobretot, des dels ajuntaments, fer polítiques escoltant, no tant proposant, sinó escoltem, proposem i entre tots fem. La cultura participativa, i això ho sabem tots, en aquest país també ens costa molt perquè no ha estat així al llarg de la història. Però tot això està canviant. I qui ho ha de canviar? Aixequeu el dit tots, sisplau. Perquè és el jovent que ho ha de canviar. Sou vosaltres els que ho heu de canviar. I el que no podem fer és tenir aquella actitud de queixar-nos, hòstia, aquest poble no sé què, no m'ofereix, no sé què. No m'ofereix perquè tu no ho has proposat. I en Sebas t'ho ha preguntat, Cots, per què no venen? Cony, perquè no has organitzat res, collons. Fes el favor d'espavilar-te, organitza una cosa i vindran. I això passa a tot arreu. I aquí pot haver-hi dinàmiques més... I el que serveix avui no serveix d'aquí 10 anys. I el que serveix avui a Palau de Santa Eulàlia no serveix a Maldà. I això també ho hem de tenir en compte. No copiem les coses, singularitzem-les, perquè això l'únic que ens pot fer és créixer. Si ens creiem que viure a poble o a micropoble és collonut, no pateixis que acabaran venint perquè tu els explicaràs lo bé que es viu en un punyetero micropoble. Perdoneu el rotllo, Puc parlar? Sentiu? Sí. Jo soc Núria, vic a Senan, a la Conca de Barberà, al Camp de Tarragona, un municipi que està entremig de 2 comarques, l'Urgell i les Garrigues. Geogràficament. És allò que quasi bé estem a terra de ningú, però en realitat tots els serveis els tenim a la Conca de Barberà. Jo soc d'ofici ceramista. La meva vida del meu treball està pràcticament fronteres enllà, no? Al nord de l'Empordà. Perquè culturalment el nostre país està... No és d'ara, Fa 40 anys que vic a Senan, que vaig muntar el taller amb el meu company. I
I des d'aquest municipi, tenim gent i tenim la nostra obra repartida pel món. Vull dir que la possibilitat de viure en un lloc petit que et porta energia. Com jo he dit sempre, va ser un amor a primera vista. No? Vam arribar a aquest poble i vam dir aquí ens quedarem. Aquí serà el nostre futur. I també us vull dir que per lo bé que jo he viscut aquí, va haver un moment que l'alcalde que hi havia al municipi va demanar que algú substituís. I ho vaig oferir com a agraïment a lo bé que estic aquí, no? I aquí m'ha donat un punt obert de la meva creació i de la meva company. Vaig ser també durant aquests 8 anys alcaldessa. No sé si el Xavier de Palau us ha explicat, els municipis fins a 100 habitants es governen amb Consell Obert. Consell Obert vol dir que l'alcalde de torn ha de presentar sempre tots els seus projectes a tots els veïns empadronats al municipi i ells decideixen donar-te suport o fer-te canviar el projecte. D'acord? Vull dir que jo crec que és una de les maneres més reals d'aquesta paraula de democràcia. Vull dir, tu pots tenir molta il·lusió en una cosa, però primerament l'has d'haver parlat amb els teus veïns, ells aporten totes les seves opinions i llavors entre tots es fa. Malgrat que sigui la figura d'alcalde i les dues persones que tens de llei que poden donar un cop de mà fins al grup de govern, doncs és d'aquelles coses que potser molts de vosaltres que esteu en micropobles tampoc sabeu que quan som així de petits, 100 habitants, es pot governar d'aquesta manera. I jo vaig entrar un mes de juny de l'any 2007 i el mateix mes de juliol, cap d'un mes, em va venir un regidor d'Argençola, que després ha sigut alcalde, a proposar-me de la fundació de l'Associació de Micropobles. Doncs va ser immediat, no? Va ser quan a partir de fa 12 anys aquesta associació es va crear. Jo us puc dir que sempre hem lluitat perquè la gent jove pugui arribar, però jo també penso que els que hi viviu, si heu trobat, un neix però no pot decidir on neix, no són els pares els que decideixen on vius. Però després, quan ets adult, pots decidir, com va ser el nostre cas, nosaltres dos, tant el meu company Lluís com jo, som fills de Vilanova i la Geltrú, però vam buscar per tot Catalunya un racó per poder crear el nostre taller. Va ser Senat. I penso que aquí hem tingut les millors creacions a nivell de feina. La vida ha sigut dura, perquè als inicis no hi havia gaires mitjans, però després, en aquest moment, puc parlar entre vosaltres a través de la banda ampla, que té la seva història. Però us puc dir que l'any 92, quan es van fer les famoses Olimpiades, que vosaltres devíeu ser tots molt joves, a Senat encara només teníem un sol telèfon, que hi havia el senyor que venia a dir-te que et trucava la mare perquè t'havia de donar una notícia. O que hi havia clientes, que teníem clients en una galeria de ceràmica de Cadaqués, i directament li passaven la comanda amb el Joan i ell prenia nota i te la baixava. Vull dir que d'aquí al 92 fins ara, que ha passat molts anys, certament, però ara nosaltres tenim peces, jo què sé, a Suïssa, Alemanya, Holanda, França, evidentment, i interlocutem ja per ja, no? I penso que busqueu una mica aquest futur que podeu trobar. Si no sou a la part aquesta més com la nostra, que és més de creació que un espai així de girador, a través d'internet, a través d'aquests mitjans, es poden fer teletreballs, es pot fer i després reivindicar, suposo que és el que heu estat fent, que teniu dret a triar on voleu viure. I jo us dic amb tota la mà al meu cor
que mireu de ser feliços. El primer de tot, mireu de ser feliços. I si podeu ser feliços en un poble petit, en un micropoble, els de l'associació estarem molt contents. Ens carregarà molt totes les bateries. Jo sempre he parlat, sempre, per la meva feina, jo necessito tenir les emocions a les meves mans per poder crear, saps? A vegades dona la sensació que ets una mica fràgil quan parles d'emocions, de sentiments. Però, bueno, jo les últimes peces que estic creant són d'unes dones enxarxades dintre una part d'un xunxo que es fa servir per construir les cases, com un engabiat. Primer, des del 2017 ja vaig crear tot això, no? Perquè molta de la nostra gent està ben bé engabiada i vaig necessitar treure tot això. I les últimes peces han sigut aquestes. Bàsicament dones, perquè jo vic a través meu, com a dona, i penso que el sentiment per mi és la primera part important de la vida. I a partir d'aquí pots tenir un sentiment molt fort i lluitar pel teu poble, per la teva associació, pel teu país, i des de micropobles ho estan fent. Hi ha molta gent que ho està fent. M'ha fet molta il·lusió, li vaig dir al Sebastià, de poder venir avui aquí per veure gent jove que viu en micropobles, que fa preguntes què passa als micropobles, si us hi voleu arrelar, si teniu el dubte, si no, sapigueu que estem sempre a la vostra disposició per qualsevol cosa que necessiteu. Gràcies per escoltar-me. Val, doncs, si us sembla, anirem acabant i ens anirem despedint. Primer de tot, donar les gràcies a en Sebastià per haver fet la xerrada i per tot. I a l'Associació de Micropobles també per haver assistit i haver parlat una mica també. I això, i a totes i tots vosaltres, la vostra assistència realment no ens esperàvem que tingués tant èxit quan vam començar a organitzar aquesta xerrada. I hem flipat una mica de tots els participants que hi ha hagut. Per tant, donar-vos les gràcies i ja està. Jo també vull agrair-vos, Elsa, que ens convidéssiu, que us interesséssiu per l'associació, per l'oportunitat de poder-vos escoltar i entendre una mica també en part les vostres inquietuds. I agrair-vos sobretot que continueu fent xarxa d'aquesta manera entre vosaltres. Vull dir que sigueu un jovent proactiu i enxarxat d'aquesta manera, la veritat que fa molt goig de veure. I sobretot que seguiu fomentant aquest pensament crític vostre a través de xitxarel·los com jo o gent molt més acreditada i això, i que moltes gràcies i a disposar pel que necessiteu sempre, vale? Merci. Si algú vol recuperar en algun moment la xerrada, la penjarem a les nostres xarxes socials. Per tant, podreu recuperar el que s'ha parlat en qualsevol moment. I moltes gràcies, ja està. Cuideu-vos molt. Una abraçada enorme.